En el cas de la lectura, la seva adquisició i domini transcorre al llarg de tota la vida en les seves diverses dimensions, des de les més vinculades al gaudi i al gust pel coneixement fins a les més instrumentals generades per la nostra pertinença a una societat lletrada en la qual l'escrit, en diferents formats i suports, posseeix una presència aclaparadora. La primera té a veure en considerar els canvis profuns que es poden produir en la manera de ser lector al llarg de la biografia individual per l'impacte de les diverses situacions i usos de la lectura en què les persones ens veiem implicades. Així com han canviat les formes de ser lector al llarg de la història, podem afirmar que no hi ha, en el segle XXI, una única i universal manera de llegir. La segona consideració és que l'apropiació i l'ús personal de la competència lectora en una societat lletrada com la nostra pot iniciar-se molt aviat i no s'acaba mai. Però això no passa perquè sí, ni és fruit d'una mena de designi natural. Aprendre a llegir de manera diversificada, aprendre a estimar la, la lectura, requereix el concurs dels altres en un ampli catàleg de situacions. La tercera, que la lectura apareix profundament relacionada amb la capacitat per aprendre i pensar. Formar aprenents autònoms capaços d'aprendre al llarg de la vida implica formar lectors que gaudeixin amb la lectura i que la puguin utilitzar per múltiples finalitats, entre elles la d'aprendre. Cal aprendre a llegir, esclar que sí, però també cal aprendre a llegir per aprendre, per pensar, per gaudir. En l'època de la sobreinformació, saber llegir amb criteri, de forma intel·ligent i reflexiva, és potser un bé més preuat que mai. Formar lectors equivale a formar ciutadans que puguin elegir la lectura per satisfer una varietat de propòsits, que sàpiguen què llegir i com fer-ho, que puguin utilitzar la lectura per transformar la informació en coneixement. Per aquest motiu, he defensat que l'ensenyament i l'aprenentatge de la lectura pot ser vist com un, com un tamboret amb tres potes, totes igualment importants. Ensenyar i aprendre a estimar la lectura, perquè això no ve donat de base, eh? el plaer, la, el gust per la lectura, no, també s'aprèn, també l'hem d'ensenyar. Ensenyar i aprendre a llegir i ensenyar i aprendre a utilitzar la lectura per aprendre. Tots els nens i joves han de tenir l'oportunitat d'aprendre a llegir en aquest sentit ampli és molt freqüent creure, o actuar com si implícitament es cregués, que un cop que un noi ha après a llegir uns textos determinats, podrà utilitzar sense problemes la lectura per aprendre a partir de textos diferents i més complexos, més densos, amb una estructura expositiva, que pressuposen coneixement específic, que tenen les convencions pròpies de la disciplina de la que es desprenen, els resultats de recerca contraviuen insistentment aquesta confortable però errònia creença. Per comprendre i per aprendre, necessitem atribuir un significat personal al nou contingut, l'hem de poder relacionar amb el nostre coneixement previ. Si es tracta d'informació escrita, serà necessari poder identificar allò que és bàsic pel que estem buscant i descartar el que ens sembla secundari haurem de poder realitzar inferències, relacionar la informació i integrar-la, tant si surt junta com si està dispersa en diferents fragments del text. La lectura, doncs, i això m'ha fet pensar, és clau per l'aprenentatge, però em sembla que no és una clau mestra, eh, que obre la porta a aprendre qualsevol contingut a qualsevol nivell de profunditat. Potser hauríem de pensar més aviat la competència lectora com un clauer, un conjunt de claus diferents que ens capaciten per implicar-nos en processos d'aprenentatge diversos, que ens porten a assolir resultats també diferents, des dels més reproductius fins als més profuns, passant per tots els nivells intermitjos. La vinculació entre lectura i aprenentatge és, en molts sentits, bidireccional. Llegim per aprendre, sí, però hem d'aprendre a llegir per aprendre, sobretot per aquestes formes d'aprenentatge que exigeixen anar més enllà de l'estrictament reproductiu. El nostre sistema educatiu proporciona, té èxit en proporcionar bàsicament una formació lectora de nivell mig. Aquesta, aquesta formació, aquesta competència lectora, no impedeix que un percentatge no menys preable d'estudiants finalitzin les etapes educatives, tant la de primària com la d'ESO, amb un nivell menor de competència lectora del que seria desitjable. Les dades també em suggereixen, perquè això m'ho suggereixen a mi, eh? que el nostre sistema no sembla tenir prou èxit en l'ensenyament de les formes més elaborades de lectura, aquelles que es requereixen per assolir aprenentatges més profuns d'elevat nivell de significat en textos complexes. No sembla existir una tradició consolidada d'ensenyar com llegir textos expositius i disciplinaris, com sintetitzar-los, com relacionar i integrar la informació. Quan s'analitzen les tasques que es proposen de fer, les que es demanen fer més aviat, per les seves característiques i sovint per la manera com s'acaben realitzant i com s'accepten, semblen més ben dotades per, per promoure una lectura més orientada a dir el que diuen els textos que no pas a elaborar la seva informació. Components com la reelaboració del contingut, la integració i el contrast d'idees procedent d'un mateix text o de fonts diverses. L'ús de la informació per resoldre determinats problemes són tasques que ocupen un lloc secundari en front d'activitats que aporten més aviat a dir la informació que els textos vehiculen sense anar gaire més enllà. L'anàlisi minuciosa del que fan els estudiants, en aquest cas estudiants de secundària, eh, batxillerat i universitat, Uh, quan enfronten tasques d'aprenentatge que impliquen lectura, posa sovint de manifest l'ús de procediments sorprenentment inadequats, estratègies de lectura simples, lineals i poc persistents, i falta de control sobre el que s'ha llegit. Pel que fa a la lectura, els estudiants sembla que aprenen pitjor o millor allò que se'ls ensenyen. Agafen pràctica en fer el que acostumen a fer i no aprenen o no aprenen tots allò que no se'ls ensenya i per tant no es mostren igualment competents quan es troben davant de problemes d'aprenentatge que els exigeixen utilitzar la lectura d'una manera una mica diferent. Es pensa sovint que llegir és un compendi de supabilitats, una tècnica que s'aprèn en un o dos cursos. S'accepta que el gust per la lectura és una cosa que es té o no es té, algú que ve donat, es creu que l'aprenentatge de la lectura és bàsicament un tema de llengua i de cicle inicial. Es pensa que la lectura és una habitut. Aquestes creences condueixen de manera coherent a pràctiques escolars que si bé ajuden a que els estudiants adquireixin determinades formes de llegir, que els són evidentment molt, molt útils, no són tan adequades per assolir una complerta alfabetització o una complerta competència lectora i poden comprometre el domini d'estratègies d'aprenentatge profund necessàries per assolir les competències que es volen promoure mitjançant l'educació formal, així com per assolir la capacitat d'aprendre autònomament al llarg de la vida. Em sembla que qüestionar aquestes creences és bàsic per progressar, perquè la millora en aquest àmbit passa necessàriament per adoptar una visió més complexa de la lectura, que ha d'estar present, com ja ho està, però jo crec que encara d'una manera molt més profunda, en la formació de mestres, professors i professionals que intervenen en el sistema educatiu en les seves diverses etapes. Estar a favor de la lectura és també no acceptar passivament que un nombre important d'alumnes no aprendrà a llegir siguem beligerants i assumim que en la majoria dels casos no hi ha cap raó perquè un noi o una noia no puguin aprendre a llegir de manera competent si troben els recursos i els ajuts necessaris, amb els quals no es pot ser gasiu. Reivindico una visió complexa i compromesa de la lectura com a projecte de centre i com a projecte social,